Bon dia, acaba de sortir el sol, som dissabte, 8è dia de confinament, portem una setmana sencera tancats aquí, això som el dia de la marmota, però bé, confinats i seguim mirant ocells. Avui, si recordeu, és un dia que s'està fent un Big Sit, que vol dir un conjunt de persones, tothom que vulgui pot mirar ocells des de casa, fent llistes senceres del que va veient. Jo acabo de veure una cotxa fumada, un ocell molt maco, típic, amb la cua vermella, típic de ciutats, de zones rocalloses, de penya-segats. Doncs a Santa Coloma de Farners també la tenim, la cotxa fumada. Soc al Font Delgado i això del Big Six se'ns va ocórrer pocs dies abans del confinament. Una alternativa per no deixar de mirar ocells i quedar-nos a casa. I a més de la cotxa fumada, aquest matí, entre altres, hem vist falcó peregrí, d'Urbec i les merles que han vingut, com cada matí, a les menjadores del pati. Quedeu-vos a casa, sobretot. Cuideu-vos i fins aviat. Estem aquí fent un live en natura a prop, des de Sant Esteve de Guialbes, un poble que té la sort de gent que viu aquests llocs, de sentir ocells molt a prop. Ara mateix canta un pit-roig, sentiu? També canta un moruel. Hi ha molta cantadissa matinal. Jo intento col·laborar amb identificar els cants que se senten d'ocells. És fantàstic això d'estar esmorzant aquí, sentint ocells des de casa mateix, entre quatre parets, fent aquest Instagram live, escoltant pit-rojos, mallarengues, picots i carrossers, raspinells, bruels, merles, cardines, gafarrons... És un espectacle. A part de cants, avui hem gaudit d'un dia molt bo de connexió amb xarxa entre nosaltres. Ens anàvem avisant uns als altres d'allò que anàvem veient. Ja muntarem una grossa un dia d'aquests i us ho explicarem. Mentrestant, confinats i paciència.